Bé, ara anirem a aprendre una altra eina de selecció del programa d'edició d'imatges GIMP. L'obrim. Procureu que tenir la versió 2.8. I anirem a buscar una imatge per internet. Concretament anirem a Wikimedia. Aquí tenim diverses imatges i seleccionarem una d'aquestes imatges. Com que ens interessa anar ràpid en l'explicació, agafarem aquesta. Si cliqueu aquí, ja veureu que aquesta imatge té 2304 x 2220 píxels, que és molta resolució, no ens interessa tant. Tenim una resolució petita, una mitjana i una més gran. Agafem aquesta mateixa i verem-nos un navegador. Apretem el botó dret, copiar imatge. Un cop fet això, obriríem el programa, anem al GIMP i control V baixa. Ara recordem que per ampliar la imatge podem fer amb la tecla MAS i per fer-la més petita amb la tecla MENYS. Això també ho podem fer amb la tecla control, no deixant la tecla control i amb la ruleta del ratolí anar canviant. L'eina de selecció que utilitzarem ara és la que es coneix com a selecció lliure o llaç, i si cliquem F ens apareixerà. Llavors, la característica d'aquesta eina és que ho fem a pols, o bé ho fem per línies rectes, aplicant prement el botó esquerre. En aquest moment l'estic fent a pols, ara ho faré clicant. Com més vegades cliqui, més aconseguirem ajustar, no? Bé, la selecció no només s'utilitza per seleccionar les imatges, sinó que més endavant veurem, i per retallar-la i pegar-la, sinó que més endavant veurem que també s'utilitza per modificar la llum, de determinades parts, per clonar, etc. Si ara ja tens seleccionada la peça amb l'eina aquesta d'aquí. Si ara jo clico l'eina suprimir, què passa? Que se'n va tota la part que a mi m'interessa tenir seleccionada. Feto control Z i perquè això no és per treure la part del fons, me'n vaig a seleccionar invertir. Ara si apreto la tecla suprimir se'n va tota la part del darrere. Si ara volgués pintar aquí un fons, podria pintar-ho directament, però el que vaig a fer és crear una capa nova. Vinc aquí, poso el ratolí aquí. Recordeu que si això no es veu, és a ventanes, empotrables, caja d'herramientes i ventanes, empotrables, capes de canales. Això sempre hauria d'estar a la vista. Bé, ara crearé una capa nova. Capa nova, ja la tinc creada. Acceptar i me la crearà de les mateixes dimensions. Ara aquesta capa nova, per veure només la capa nova, clico aquest ull, veieu que encara es veu la selecció, per tant aquesta selecció ja la trec, seleccionar ninguno, ja no tinc la selecció i ara tinc aquesta capa nova. Aquesta capa nova li puc posar un color de fons, i agafo aquesta eina per posar el color a fons. Bé, què succeeix? Ara oblidaré què passa. Doncs que evidentment la rosa no es veu. Per què? Perquè la capa aquesta l'està tapant. Llavors, què he de fer perquè això no succeeixi? Penso també que tenim per opacitat. Podem fer que aquest color tapi més o menys, que es torni més o menys transparent. I aprofitem per explicar això. Però en aquest cas el que he de fer és passar aquesta capa en primer lloc. Simplement la desplaço. Ja la tinc en primer lloc. La pujaria a dalt.